Avui s'estrena al Teatre Thalia de València Chao Chochín, un espectacle que sorgeix com a homenatge als artistes i teatres ambulants d'altra època. Una obra on moltes generacions de valencians es veuran identificats com a espectadors d'un gènere oblidat, com va ser la revista teatral o les varietés que se celebraven en les festes populars dels nostres pobles. Digues, pregunta, dues preguntes o te conto jo un poc això. Conta, conta. Ah, mira, bueno, jo sóc Conxita Wurst, jo sóc la cosina germana de la Ribera, Conxita, fica't ella, i estem fent així un espectacle que demà està ara, Chao Chochín, a partir del 16 de juliol, això ja és detall, ja t'ho explicaran per ahir. Això és una això són varietés. Varietés significa varietat, d'aquesta manera jo m'ho he portat, jo he fet una revisitació de les varietés i m'ho he portat al terreny de lo que jo he mamat a nivell musical, vull dir que està, passes per un Rossini, passes per un Mancini i passes per un Raimon o un Lluís el Sifoner. A banda de la música, les veus són una part fonamental de l'espectacle, on no falta cuixa, pitrera i bon humor. La meva família és de Carpesa i allí encara se fan els varietés. I jo recordo anar en l'entrepà a menjar i a veure aquestes dones allí del Puigès i l'home del poble que pujava i a veure què podia tocar. És un espectacle de varietés, d'aquestes que veien els nostres iaios, que a mi m'emola perquè crec que molta gent que igual això no ho ha conegut, està guai que vinga acompanyada d'igual, perquè hi ha gent que igual no ha anat mai amb sa mare o amb son pare al teatre. Chao Chochín ofereix tota la música en directe amb el mestre Arcadi Valiente al piano i Rosa a l'acordeó. No es pot explicar més de l'obra, seria fer spoiler. I aquesta va ser com l'oportunitat de fer un experiment sobre les varietés i allí que me vaig posar, perquè portava molts anys pegant-li voltes, cançons que m'agraden, com les combinaria, quina gent seria, on trobaria el que seria el presentador, i així anava a néixer Chao Chochín. Dir-les que es tracta d'una producció teatral de qualitat 100% valenciana, divertida i colpidora a la vegada.